propostes es sustenten i en canvi els mitjans del centre del país acaben tenint una postura més aviat de crisi. Dèiem això, la responsabilitat dels mitjans, els models de negoci, el tipus de periodisme que s'està construint a partir de les empreses tecnològiques de Silicon Valley i tot el que produeix o els efectes que ara estem veient amb Facebook, amb Twitter i amb altres empreses. I bàsicament un fenomen que és molt interessant veure'l des del punt de vista sociològic però també mediàtic. En tota l'època Obama va tenir una contrarèplica que era el Tea Party, i el Tea Party tenia la Fox News com a gran eix, com a gran mitjà. En aquest aspecte, Trump té un recolzament de l'alt-right, la dreta alternativa americana, amb personatges amb mitjans com Breitbart News, com Infowars, amb l'Alex Jones, amb l'Stephen Bannon, i que per tant està creant també una nova narrativa d'aquests mitjans de comunicació. Per tant, en resumides comptes, els mitjans de comunicació en aquest punt estan en franca, diríem, reinvenció, i en aquest cas Trump el que sí que s'ha sapigut, no només en aquestes eleccions, sinó porta els últims 30 o 40 anys, sap captar l'atenció perfectament dels mitjans de comunicació en molts aspectes, ja sigui els mitjans legacy, és a dir, els mitjans tradicionals, els mitjans sobretot televisius. Cal recordar que ja ha portat durant 14 temporades l'Aprenent, crec que és a la CBS, ha fet concursos de televisió, ha fet concursos de bellesa, ha creat lligues de futbol americà, etc. I sempre el denominador comú és aquesta atenció als mitjans de comunicació. Per tant, és un home que sap perfectament el que es fa. Abans de res, dos detalls. Els que esteu al fons, si voleu seure per aquí, hi ha llocs com vulgueu. I després una altra cosa, que és que tenim un hashtag que és com Paul Trump, pel qual també ens podem comunicar o podeu enviar tuits que si això no passa res es projectaran aquí també, amb el que és una manera també d'interactuar. Jo tenia una pregunta per fer-vos. Em sembla Trump com a marca o com a personatge molt original, però almenys jo que tinc una edat recordo perfectament altres personatges com Berlusconi, o aquí teníem a Gili Gil. Els que sou molt joves no sabreu que tenia un fantàstic programa on sortia amb una sèrie de senyoretes amb un jacuzzi els dissabtes a la nit a Telecinco. O sigui, també... Sí, era fantàstic. Aleshores, sempre són personatges que tenen, des del punt de vista, almenys aparentment, tenen coses en comú. O sigui, milionaris que es fan famosos per altres facetes, en el cas de Berlusconi, era president del Milan, Gili Gil de l'Atlético de Madrid, Trump ja era milionari per altres coses, imagino també, que es fiquen en política, que tothom pensa que faran el ridícul, però tenen un discurs emocional que connecta amb la gent. És realment Trump tan innovador o el que el fa diferent és que si Gili Gil està a Marbella, ell governa el primer país del món? A veure, jo tornaria al tema de la cultura política diferent. Jo estic convençut que Trump no guanyaria mai a cap país d'Europa. M'atreveixo a dir-ho així, pot haver qui pensi diferent, no? Sí que hi ha uns paral·lelismes evidents amb Gili Gil o Berlusconi, aquests populismes. Gili Gil podia guanyar a Marbella, però quan es va presentar, em sembla que es va presentar fins i tot, no sé si a nivell andalús o espanyol, no va passar de l'1%, Partido Liberal, no sé què, era un personatge molt residual. Berlusconi és d'aquesta quinta també, però venia recolzat per un partit molt ideològic, el partit de centre-dreta clàssic, liberal de dretes, diguem, d'Itàlia. Tenia un enganxament ideològic, per tant, que no tenia Gili Gil i que Trump té relativament. Però em quedo amb això, que jo crec que sí però no, Trump mai guanyaria a un país europeu. Als Estats Units potser el factor ideològic pesa menys, els partits són més líquids, més eteris, i en canvi hi ha valors que enganxen molt amb l'electorat. I aquí hi ha aquest factor, si em permeteu dir-ho d'aquesta manera, testosterònic de Trump, que agrada molt als americans. El tio amb allò valent, l'empresari, que no sé què, i misògen i no sé quantes coses, que hi ha un determinat electorat americà, que aquí no hi és, amb el qual enganxa.
Sí que tenen una característica tots aquests personatges, políticament poden ser molt discutibles, no hi ha ideologia, és molt populista, però són bons comunicadors. Tots ells són bons comunicadors. Ho era a la seva manera Jesús Gil, i amb uns lideratges també concrets, especials. Ho era Berlusconi i clarament Trump ho és. Trump, el contingut dels discursos podem no estar-hi gens d'acord, personalment pràcticament no comparteixo res, però com capta l'atenció, com fa el discurs, el posat, la manera de dialogar, capta l'atenció clarament no només dels mitjans sinó de la gent, és capaç de fer un discurs molt llarg sense cap paper, ben estructurat, marcant silencis i captant l'atenció tota l'estona, per tant parlem de grans comunicadors. I finalment la pregunta que feies em porta a posar sobre la taula un debat, el debat típic, comunicació política, sobre el perfil dels candidats, discurs o imatge. Ara hem tendit molt, potser massa, deixo la pregunta, no ho sé, cap a la banda de la imatge en els candidats, política o comunicació. Per exemple, líders de fa 15, 20, 30 anys, un Jordi Pujol, un Helmut Kohl, Thatcher, Fraga, Felipe González, François Mitterrand, anant bastant més enrere, Tierno Galván, eren perfils de personatges que ara no encaixen amb el candidat d'imatge que ara es busca des dels despatxos. I ara seria més el perfil, en part Trump, Macron, Albert Rivera, Inés Arrimadas, Irene Montero, Pablo Iglesias, Pedro Sánchez. Alguns d'aquests sí que tenen fons ideològic, però d'altres no, i és igual. És un perfil que es determina per la imatge. Imatge, fons ideològic, ens hem passat cap a una banda, abans estàvem massa a l'altra. Jo crec que Trump, en part, obre aquest debat també. Bueno, està clar que Trump és un perfil atípic de polític, si per polític entenem el que entenem pels polítics europeus o polítics del nostre país, com deia el Carles, sí que hi ha l'època del Gil i aquestes coses rares. És un gran comunicador i aquest tio no ve del món de la política, no és cap tecnòcrata, no és ni politòleg, ni és advocat, ni és economista, no és res de tot això. En canvi, té un imperi, és un multimilionari i amb tota la seva tasca abans d'arribar a president dels Estats Units, per mi ha sigut un supergran exhibicionista. O sigui, és un tio que comunicava superbé i que amb el seu programa, el seu show aquest que tenia mediàtic i de més, s'anava creixent. Però jo crec que també Trump s'ha vist arribar en guanyar les eleccions, perquè com molt bé ha dit abans el Miquel, i ara t'ho he dit bé, va perdre Hillary Clinton, no ens en oblidem. Aleshores, que ell va començar amb una comunicació molt forta amb la campanya abans de que guanyés, sí, naturalment, però va perdre Hillary Clinton i va ser a partir que ell arriba com a president dels Estats Units quan el tio se viene arriba, llavors com que ja ha guanyat, clar, o sigui, dirigeix el país més poderós del món i a sobre li riuen les gràcies, doncs clar, i li encanta perquè és un exhibicionista, perquè té pasta, perquè s'ho pot permetre, perquè li agraden les juergues, li agrada tot el que ja hem anat dient, doncs li encanta exercir aquest paper de no sé què, perquè realment no és polític, o sigui, el que fa és una imatge molt bèstia del president del país més poderós del món, però de fet no exerceix de polític, exerceix d'exhibicionista i de showman. I entrant en el que has dit tu, que m'agrada, perquè alguna vegada n'hem parlat, de la política o la comunicació o com s'han de tractar els candidats o les campanyes electorals, jo sempre dic, tu deies, ho he apuntat, comunicació o imatge, els candidats més d'imatge o més els candidats, els perfils més, a mi m'agrada dir més tecnòcrates o més tècnics o més, que no vol dir que estiguin més preparats ni uns ni altres, no? El Trump no està preparat, no és ni una cosa ni l'altra, però vull dir, no perquè siguis no sé, ara més això, doncs hi ha moltes vegades polítics que entren a la política i no tenen per què tenir una formació política o propera, i poden estar igual de preparats. Però sí que jo crec que els polítics haurien de transmetre, repeteixo, insisteixo, el que deia abans, el que transmeten les marques, o sigui, transmetre valors, transmetre quin bé poden fer a la societat i sobretot per què ells i no els seus competidors, o sigui, ara vindran les properes eleccions d'aquí, ara les properes, que si no passa res han de ser les de l'alcaldia de Barcelona, les municipals. Doncs imaginem-nos, clar, parlo encara de Barcelona perquè soc de Barcelona, doncs que els 5 candidats o els 6 candidats que hi haurà, doncs per què un és, per què jo? Doncs perquè què us puc oferir jo que no us ofereixen els meus competidors? Perquè es presentarà el d'Esquerra Republicana, el del PSC, el del PDeCAT o d'allò, el de la CUP, etc. Per què Esquerra Republicana i no PDeCAT? O sigui, què us puc oferir jo
com a partit, però sobretot també com a persona, perquè a més les municipals